Francisco Herrera. El premi és per al projecte Geol de Salvador Lozano i Albert Miralles. Segon premi, se valorat en 4.000 euros, lliureran recordados a Nostra i Isbar. El premi és per al projecte Una mà de Joan Marc Tur. El primer premi és per al projecte Pep Lemon de Christoph Hafner, Carme Verteguer i Bartolomé.